Jaume? Escolta, la gent de Convel, de l'editorial Convel, ha muntat un canal de YouTube. Bien, molt bé. Mira, i saps què és el més guai? És que els autors llegeixen els seus propis contes pels nanos. Vale. Hi ha la Mar Venegas, hi ha l'Elisenda Roca, i suposo que una cosa o altra hauríem de fer-ho. Com a mínim hauríem de mirar-ho, perquè pot estar molt guai. Sí, I alguna està cosa... superbé que en un moment com aquest, que estem tancats a casa i que els nanos també hi estan i que s'estan portant superbé, Molt bé. superbé, tinguin aquests llocs on passar-s'ho bé, on a través d'un llibre sortir del confinament. Perquè Vale. és que si no sortim a través dels llibres, no sortim a través de res. Exacte. No sé, també haurem de fer alguna cosa. Sí. Però de moment, anem a veure el que hi ha. canal. Conte Convel, de l'editorial Convel, al YouTube. Vinga!